La víctima mortal és un britànic de 25 anys. Els fets van ocórrer ahir a les 11 de la nit a un hotel molt conegut de Sant Antoni de Portmany. El jove estava molt alterat, presumptament perquè havia consumit substàncies estupefaents. Delirava, corria d'un lloc a un altre i va saltar des del balcó d'un primer pis. Encara que no va ferir-se amb la caiguda, continuava molt nerviós i va tenir una parada cardiorrespiratòria. Els servicis d'emergències van tractar de reanimar-lo durant 40 minuts, però finalment va morir. Unes 10 hores després del primer incident, la població de Sant Antoni de Portmany n'ha viscut un altre. Un jove s'ha precipitat aquest dematí des del cinquè pis d'aquest hostal i té diversos traumatismes. Aquest segon accident s'ha produït devers les 9 del dematí. La víctima té 32 anys i nacionalitat britànica. Té una fractura greu a la pelvis i una altra al fèmur. Una UVI mòbil l'ha traslladat a l'Hospital Can Mises, on es troba la unitat de cures intensives en estat crític. En aquests moments, els serveis mèdics valoren si el traslladen a Palma a l'Hospital de Son Espases.